En aquest vídeo proposam una idea molt senzilla i econòmica per a fabricar unes torxes en les que podràs ambientar les teves nits d'estiu. A més de ser una solució per espantar els moscars. Endavant! Materials: botella de vidre d'aigua, tap, oli de citronella, bolles de vidre, metxa i cúter o ganivet. Primer hem de fer un forat al tap. Després hem d'introduir la metxa dins el tap. Omple la botella amb les bolles de vidre. Afegeixi l'oli de citronella. Tanca la botella amb el tap i la metxa i assegura't de que la metxa quedi totalment submergida dins l'oli de citronella. Superfàcil, no? En uns minuts podràs tenir preparades les teves torxes per a les nits d'estiu.